anem a aprendre més sobre els dofins, els animals més simpàtics i divertits que trobem al mar. Són animals marins, viuen en els oceans i en els mars, però també hi ha alguna espècie que viu en aigües dolces. Tenen el cos de peix i són excel·lents nedadors. Els dofins poden arribar a mesurar fins a 4 metres segons l'espècie. L'orca és de la família dels dofins i és molt llarg, pot arribar a mesurar 9 metres. Mireu els dofins que acompanyen a la balena, que petits que es veuen. Uau, és que la balena és gegant! Són mamífers, vol dir que neixen del ventre de la mare. Fixeu-vos en aquest dofí. Està a dins de la seva mare i després de 12 mesos de gestació naixerà. Estigueu molt atents! És un moment molt especial. Per tant, màxima atenció. Estigueu molt atents. Mireu, ara arriba el moment. Uau! Que bé, petitó! Al ser mamífers, les cries s'alimenten només de llet materna, igual que nosaltres. Els dofins adults són carnívors. Mengen calamars, peixos, pops, crustacis, tortugues de mar. Agafen les seves preses amb les dents i després se les traguen sense mastegar. Els dofins estan envoltats de peixos, algues, estrelles de mar i tenen un truc per caçar i per saber quins objectes tenen molt a prop. Emeten unes ones de sons que reboten contra els objectes i el fons marí i així els permet detectar on són les seves preses i tota la informació del que els envolta. Això se li diu ecolocalització i els ajuda a orientar-se en els mars i en els oceans. El seu to de pell és gris i tenen una aleta dorsal, les aletes pectorals que li serveixen per controlar la direcció cap a on vol nedar, el musell és la boca i és allargat, l'espiracle, que és per on respiren, i l'aleta caudal, que li serveix per propulsar-se per l'aigua. Són animals vertebrats perquè tenen ossos, la columna vertebral, el crani, les costelles. Aquestes protegeixen els pulmons. No tenen nas, tenen un forat que és l'espiracle. Aquest foradet que tenen es tanca i s'obre per agafar l'oxigen i portar-lo cap als pulmons. Els dofins són animals que viuen a sota de l'aigua, però no són peixos i per això necessiten pujar a la superfície per agafar l'oxigen. Els dofins són molt intel·ligents i molt sociables. Els agrada viatjar en grups i tenen un llenguatge de sons i ultrasons per comunicar-se. També són sensibles i s'ajuden molt entre ells. Tenen el seu propi vocabulari. I els sons no els fan per la boca, perquè no tenen cordes vocals. Els fan per un lloc molt a prop de l'espiracle, que és per on respiren, i així poden fer molts sons diferents. Els dofins sempre han tingut una molt bona relació amb els humans. Són animals simpàtics i afables, però els humans poden ser un perill per a ells, degut a la caça i la contaminació.
Hem de ser molt conscients que la contaminació de les aigües del mar i dels oceans afecten a tots els animals que hi viuen. Per això, hem d'ajudar a conservar els mars i les platges, evitant embrutar-les i no tirar escombraries quan hi anem. Tots els animals viuran més feliços.